Com ja sabeu, tinc a Coronel Ruffs i doncs farem un vídeo posant copes amb Coronel Ruffs. Poso en solo, jo que tinc una missió, i començar a jugar. El tenia a 0 copes, o sigui, el tinc a 0 copes. El vaig guanyar l'altre dia, crec que en un vídeo, si no recordo malament, i ara el provarem a veure com va, que encara no l'he provat, que tinc a 0 copes. Ara l'important és aquí anar buscant coses així, perquè és que si no seré molt noob perquè el tinc a nivell 1. O sigui, si no, no tinc res. Aquí hi ha un camper. Ah, no, és l'os de nita. Gemeta. Gemeta. Puah, quantes gemetes que es queden aquí. Abans tenia 2.800 de vida i ara ja tindré uns 1.000. Puah, quedo jo sol i no m'he fet encara cap kill. Va, ara jo rebentaré aquí, perquè si tinc diverses caixetes... Bueno, el tinc a nivell 0, o sigui que... Ai, a level, crec, d'energia. On és la gent aquí? On està aquí la people? Estan aquí. Pap. Ui, encara no havia utilitzat la ulti. Bueno, ara m'ha semblat bastant fàcil. Després igual fem Balon Brawl o coses així per provar amb els companys, però ara continuaré aquí fins a fer la missió. A veure, va. L'important és agafar un munt de caixetes i rebentar els oponents. Perquè clar, amb les caixetes, No! Per què he disparat tan malament? Si tens moltes caixetes, pots rebentar. Una Jackie aquí. Estava per agafar la moneda de Jackie. Encara la mataré. No, això m'agafa por a mi. Això a mi m'agafa por. Aquesta Jackie a mi, aquí, aquesta Jackie a mi, pap. És que mira, faig fins i tot autodisparo. És que sé que està per aquí, però no sé on. No t'amaguis. Va, me vaig a maxejar. Va, guanyo una mica de vida, me serveix. Crec que mato més, a més, o sigui que... Genial. Pap. Ui, quina sort. És que no sé per què faig tant autodisparo. Però bueno, aquí en teoria sóc imparable, amb 9 d'energia. A més, amb la ulti de Coronel Ruffs... Mira, el Rico, que no té cap d'energia, pringat. Ah, no, 104. Va. Adeu, mort. Encara m'han de matar. Les ultis del Rico són molt traicioneres. Bueno, a veure, segona partida que fem, segona guanyada. Acabem aquesta missió de guanyar partidetes com aquestes i començarem, altres coses. Veurem, a veure. No, Rosa, vés-te'n. Sé que estàs aquí. Pap. Sei. Tu casa. No sé quin brawler és aquest. Un Dynamite, va. A veure, amb Gadget te pot rebentar bastant. I un bon Dynamite rebenta molt. Però si no saps utilitzar és molt dolent. I com que hi ha molta gent que no sap utilitzar, No, roba kills! Jo estava allí tan tranquil·let, quasi amb poquíssima vida, i va i me mata. En sèrio? Bueno, aquesta no hem quedat primers. Però igual. Truquis a agafar caixetes. Jo soc un viciat a les caixetes.
No, col. No. No, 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 no. No! M'havia d'haver apartat el col perquè no agafava la caixeta aquella. Va, faig una altra partideta d'aquestes i després... va l'ombral, va. A veure... Si tinc sort de que... Deia, a veure si tinc sort de que no hi vingui ningú, doncs justament la sort que no m'ha falta. Oh! He pogut matar aquesta coseta. Va, si m'agafo això. Estarà bé. Estarà bé. Estarà bé. Estarà bé. Aquest està mort. Mortíssim. Vinga. Va. Propulsió. A veure, no m'agrada campejar, però és que aquest mapa és molt camper. O sigui, si no campejo, me campegen a mi. Aquí hi ha batalla. On és aquí la gent? Oh, sóc molt robakills. Com abans aquell Barley o el que fos. Pues jo igual. Ai, on està aquí la gent? Ah, el primo. El primo d'abans. El primo. Pap. Aquest està mortíssim. Para. Va estar rodejat, o sigui, m'adona igual. M'adona igual el que faci, que està rodejadíssim. Mira. Adeu. Que està rodejat, primo. Adeu. Rodejat. No, encara com se salvi, a veure. Jo flipo. No. Aquest ja està mort. Va, és que com no me quedin per matar el maleït primo... aquest ja està mort. Va, al carrer. Bueno, doncs segona que fem, segona guanyada. Ja està, aquesta guanyadíssima. Mira a veure si tinc alguna altra missió. No, vull fer a l'Umbral. No dona igual les missions, a veure. Ja està, ara. No tinc l'habilitat estel·lar, o sigui, no podré rebentar aquestes caixetes. Aquestes coses per protegir, però bueno, algú puc fer. No és tampoc el millor brawler del món per fer Balloon Brawl, ja ho sé, però... Algú farem. Oh! Bona, que han rebentat. Bueno, si rebenten això del principi, això ja està. Ja és partida guanyada. Mira, adeu. Que m'adona igual el que facis. Adeu. Pap. Guanyadíssima. Gold Gamer 777. Bueno, pues bé. Pues bé. A veure. Molt bé. A veure aquí, a veure. Què puc fer? Va, continuo fent això i ja està. Faré un combat de més i ja està. A veure si la guanyo... Oh, li he donat. Adeu. Sé que estàs aquí. No cal que t'amaguis. Que sé que estàs aquí. No t'amaguis. No, aquí me rebentarà aquest primo. Espera. Aquí, up, pap. Acabem la kill. Acabem la feina feta. No.
Dos ultis malgastades. Anem a empat. Jo aquest primo me l'he de carregar perquè després em pot causar problemillos. No sé per què no se'n va. No. Com aquell primo sigui el problema de tot. Adeu, m'adona igual. Shelly, adeu. Ja està. Bueno, crec que he utilitzat una ulti. Va, d'una manera bona. Brock, què t'ha passat? ¿Qué te pasó? ¿Qué te ha passat, Brock? Brock. No, bé, oso, segueix-me. A mi no passa res. Marca! Vale, boníssima. Bueno, pues aquí acabarà el vídeo. Espero que us agradi. Si és així, no oblideu subscriure-vos i donar-li a like. I fins al pròxim vídeo. Adeu!